L'entrada sud de Sagunt experimentarà en els pròxims mesos un canvi important d'imatge a causa de les obres de reurbanització que s'estan executant per part de l'agent urbanitzador del PNN8. L'actuació generarà una gran zona verda de 21.000 metres quadrats junt al cementeri de Sagunt, on s'inclourà una zona d'aparcament públic. A més, 30.000 metres quadrats es destinaran a sòl comercial per tal de regenerar la zona i 28.000 metres quadrats a nous vials i condicionament dels existents, on s'inclouran tres noves rotondes. Estem en l'inici de les obres d'un sector de la ciutat que necessitava una intervenció des de fa ja molts anys, no? De fet, l'adjudicació d'este pai es va fer en la legislatura 2003-2007, sent jo regidor d'Urbanisme, i per diverses raons doncs no s'havia portat endavant. Este sector, que s'anomena PNN8, però que és l'entrada sud des de València a la nostra ciutat, està molt degradat, no? I per tant, el que anem a fer és generar una àrea, una xicoteta àrea comercial, millorant-la i creant grans espais per a esta zona de la ciutat. Per una banda, una zona verda, que estaria al costat del cementeri, i una nova zona d'aparcaments, en la qual cosa, evidentment, millorem l'accés a aquesta part de la ciutat. Per altra banda, dos grans rotondes, una en la pròpia carretera i una altra al final del carrer de la Pau, que estaran connectades a través d'un carrer, carrer de Sant Antoni, i, evidentment, tota una sèrie d'àrees per a la ubicació de xicotetes empreses com les que hi ha allà i altres que poden instal·lar-se. La propuesta de desarrollo se pretendía en 2010. Ahora hemos dado respuesta definitiva y hemos dado comienzo, ¿no?, después de este periodo tan largo de crisis. Y suponemos, en el contrato que se ha hecho con el agente urbanizador, tenemos una previsión de finalización de 18 meses de las mismas. El PAI que afecta a esta zona es va adjudicar a la empresa Alser en 2008 per un total de 5,5 milions d'euros. Amb aquesta actuació es pretén assegurar una correcta comunicació amb el camí de Llíria i posar en valor els edificis afectats per les noves alineacions del Pla General d'Ordenació Urbana. La veritat és que aquesta actuació va a millorar de manera importantíssima la imatge de la ciutat de la seva entrada principal, l'entrada des de València, l'entrada sud, i per altra banda va a millorar tota l'accessibilitat d'este barri que podíem anomenar el barri del carrer de Llíria, on tenim situat el conservatori i on anem a obrir també un espai per a la formació, per a aquesta part de la ciutat que ha estat oblidada. Espere que aquestes obres comencen a estar acabades, no?, el més pront possible, i que els ciutadans, evidentment, doncs puguen millorar de manera notable la seva qualitat de vida.